Benvinguts i transferits, avui us porto un vídeo ràpid i pràctic que pretén ensenyar-vos quan heu d'escriure per què junt, per què separat i per a què. Que aquestes tres paraules moltes vegades, com que sonen d'una manera molt semblant, es confonen. A més, no cal dir que és una paraula que s'utilitza moltíssim tant a l'hora de parlar com a l'hora d'escriure. I per tant, és molt útil dominar la seva ortografia, escriure-la d'una manera correcta. Bé, doncs, comencem amb el primer cas, que és el per què junt. En aquest primer cas tenim dos branques principals, quan és una conjunció i quan és un substantiu. Quan és una conjunció indicarà finalitat o causa. I, per tant, es pot substituir per el ja que o per amb la finalitat que. Per exemple, va començar a resar perquè li aprovessin l'examen. Va començar a resar amb la finalitat que li aprovessin l'examen. A més, fixem-nos que quan està expressant finalitat, el verb de darrere estarà en subjuntiu. I quan expressa causa seria així. Un exemple. Han esborrat la seva foto d'Instagram perquè era molt ofensiva. Han esborrat la seva foto d'Instagram ja que era molt ofensiva. Ja veieu que és intercanviable. Per una banda, per la partícula amb la finalitat que, quan estem parlant de la finalitat, d'un cas de finalitat, i pel ja que quan estem parlant d'un cas en què s'expressa causa. Ara fem cap a l'altra branca, que és la branca del substantiu, que també s'escriu junt i amb accent. En aquest cas, com sabem si és un substantiu? Doncs bé, podem fer el plural, els perquès, i portarà sempre article, el per què. No entenc el per què de tot plegat. Bé, un cop entès això, fem cap al segon cas, que és el per què separat. El trobarem en frases que seran interrogatives, bé directes o indirectes, i també el trobarem en un altre cas que comentarem després. Per tant, el podem trobar a la frase per què no has fet els deures, és a dir, per quina raó no has fet els deures. És molt important això i tenir clar que es pot substituir per la partícula per quina raó. Per quina raó no has fet els deures? Per què no has fet els deures? I ara en una frase indirecta. No entenc per què no has fet els deures? Doncs no entenc per quina raó no has fet els deures. Ja veieu que encaixa a la perfecció. En conseqüència, quan trobem un per què que sigui equivalent a per quina raó, ja sabem que s'escriurà separat i amb accent. Bé, sempre amb accent obert a la E. Hi ha un altre cas en què s'escriu separat, i és quan el per què és la conjunció per més el pronom relatiu que, i ho trobem en oracions com la següent. Aquesta tarda sabrem el motiu per què no va estudiar. I com sabem si va separat? Doncs perquè ho podem substituir per la partícula pel qual, no? Aquesta tarda sabrem el motiu pel qual va estudiar o pel qual no va estudiar, és igual. És a dir, quan sigui substituïble per la qual, per les quals, pel qual, pels quals, en aquests casos escriurem el per què separat, d'acord? I finalment, en la tercera posició tenim el cas del per a què, que ja veureu que és molt fàcil identificar-lo, encara que es pot confondre a vegades pel per què separat, pel per què interrogatiu. La tècnica o el truc que se sol utilitzar per saber quan hem d'escriure aquest per què és posar o substituir-lo, més ben dit, per quina cosa, per a quina cosa. Per a què volem un professor? Doncs per a quina cosa volem un professor? Per a què serveix un professor? Per a quina cosa serveix un professor? D'acord? En aquests casos és totalment substituïble i va molt bé, la veritat, fer aquesta equivalència. I res, espero que aquest vídeo us hagi agradat. Si ha sigut així, li podeu regalar un m'agrada, compartir-lo amb els amics i subscriure's al canal si encara no ho heu fet. I a la descripció del vídeo teniu uns exercicis interactius que us ajudaran segur a millorar aquest tema de la llengua catalana. I ja ho sabeu que si teniu qualsevol dubte ho podeu posar als comentaris i jo tan aviat com pugui us contestaré. Així que res, espero que estigueu molt, però que molt bé.